Matinada de bombardejos sobre Gaza. Aquest cop, els atacs israelians han estat sobretot des del mar i contra els dos edificis ocupats per la premsa palestina i internacional, que Hamas ha impedit que abandoni el territori fins aquest migdia. De tot plegat n'ha estat sent testimoni in situ el corresponsal al Pròxim Orient, Albert Elfa, mentre s'intensifiquen els contactes diplomàtics dels quals n'hauria de sortir un alto al foc, però sobretot un acord per evitar l'ofensiva terrestre israeliana sobre Gaza. Eren les 6 del matí quan l'exèrcit israelià ha llançat aquest projectil contra un dels edificis de premsa que hi ha al centre de Gaza i on està situada també la posició de TV3. 6 periodistes que treballaven en aquells moments han estat ferits. Les oficines, finestres i material de treball destrossats. Se n'ha anat la llum i no funcionen els ascensors. El fet que els edificis estiguin situats al centre mateix de la ciutat de Gaza ha provocat l'arribada de gent i mitjans de comunicació d'altres llocs per interessar-se pels companys. Els projectils israelians també han impactat en un altre edifici de premsa situat al mateix carrer. Aquests fets coincideixen amb la decisió de Hamas de no deixar sortir els periodistes que ara som a la franja de Gaza. En una entrevista en exclusiva per TV3 amb un dels dirigents de Hamas, aquest no ha volgut comentar el tema i ha aprofitat per atacar Israel. Els problemes sempre es deuen a l'ocupació d'Israel, que va ser qui va començar aquesta agressió, qui va trencar l'alto el foc, qui va assassinar un dels més importants líders de les brigades d'Al-Qassam i de Hamas. I la comunitat internacional hauria de portar aquesta gent davant del Tribunal Penal de la Haia. I com pot acabar això, li preguntem. Esperem que aviat arribi un suport explícit dels països àrabs cap a nosaltres, perquè s'està cometent un gran crim aquí a Gaza, contra els nens, les dones i les persones grans. Aquests dirigents de Hamas viuen amagats per por a ser objectiu dels projectils israelians. Aquesta entrevista s'ha fet en un lloc teòricament indeterminat i ha estat enregistrada per ells.